Es diu Puri i està aprenent la seva particular medicina. Per mi el mar tot ho sana, llavors la taula és el meu pulmó. És una de les 64 dones a tot l'estat que pateix l'AM, una malaltia degenerativa que afecta els pulmons a través d'un tipus de cèl·lules malignes. Quan arriben al pulmó el que fan literalment són forats. Forats, comencen a foradar el pulmó. La malaltia li van diagnosticar el 2006 i des de fa 3 anys practica el pàdel surf almenys un cop per setmana. La Puri s'ofegava amb qualsevol moviment, només aprofitava el 22% de l'oxigen que respirava. Caminar, pujar 4 esglaons, agafar una bossa de la compra, això jo m'ofegava. O sigui, em quedava sense aire totalment. Va patir 6 pneumotòrax, li entrava aire als pulmons i van haver d'operar-la. Va ser el fet de pensar, de dir, hòstia, no me'n sortiré, no podré amb tot. Fins que un dia, asseguda a la platja, va veure uns surfistes. Agafaven la onada, queien i tot i així es tornaven a aixecar, tornaven a agafar l'altra onada i sabien que tornaven a caure, però és igual, ho tornaven a fer. I això era una cosa que em donava ànims. I va decidir aixecar-se amb ells. Ara aprofita el 45% de l'oxigen que respira. El seu màxim triomf, l'última prova del Campionat de Catalunya que va guanyar fa uns mesos.